Doncs molt bé, jo crec que vam competir molt bé contra un equip que havia estat jugant molt bé aquesta pretemporada. Vam estar dominant el partit durant molts minuts i bé, al final sí que ens vam encallar una mica, però ens vam refer en la pròrroga, vam saber-la jugar molt bé i molt contents per aquest primer títol del club i amb ganes doncs, d'arribar aquest diumenge també. Tenim un grup molt, molt treballador, moltes ganes de fer les coses bé, molta il·lusió. I la idea és aquesta, seguir millorant dia a dia per arribar doncs, als partits en bones condicions, siguent competitius i amb possibilitats doncs, de guanyar tots els partits. El base generalment sempre té un paper important, però el fet doncs, que en Carles hagi sigut un gran jugador no?, en aquesta posició doncs, fa que tinguem un cert avantatge en aquest aspecte. Sempre doncs, ens ajuda a saber controlar el ritme, a saber veure les avantatges que podem treure en cada moment i ja et dic, el fet doncs, que ell hagi sigut tan bo en aquesta posició doncs, és molt bo per nosaltres. Doncs en tenim moltíssimes ganes de jugar. El primer partit aquí a Fontejau i a més doncs, si pot venir gent, doncs, per nosaltres seria fantàstic. Tenim moltes ganes doncs, de rebre el seu suport i de poder-s'hi donar tot el nostre esforç a la pista i que gaudeixin d'un doncs, bon partit.